Canal 9 Televisió Valenciana comença així un informatiu especial. A Callosa d'en Sarrià, a la Marina Baixa, fa més d'un segle que la nit de Sant Jaume a la plaça del poble. Flexar el mapa de símbols. Per avui, nuvolositat que anirà en augment a partir del migdia. El reportatge que emetia la televisió pública britànica, la BBC. Més informació al llarg de la vesprada i nit. Per la nostra part, com sempre, serà fins demà a les 2. Comença el compte arrere a València, on els gegants i banderes anuncien la victòria. Señor, ahora sí, por el robado, nos quieren joder a todos. Tot el nostre agraïment a vostès, als vertaders amos d'esta casa.